Jo sóc sòcia de l'Assemblea Nacional Catalana. Ara et toca a tu. Jo el que us encoratjaria és a fer-vos soci de la ANC. Jo també sóc sòcia de l'Assemblea. Ara et toca a tu. No et perdis aquest moment històric. En poc fem molt. Jo també sóc sòcia de l'Assemblea Nacional Catalana. Ara et toca a tu. Necessitem l'Assemblea, us necessitem de voluntaris. Jo sóc soci de l'Assemblea Nacional Catalana. Ara et toca a tu. El que estem fent és una veritable revolució democràtica. Necessitem la teva força per continuar empenyent Catalunya. En poc fem molt. Fes-te soci de l'Assemblea Nacional Catalana. Informa-te'n a www.assemblea.cat. Independència és llibertat.